El Jordi! El Jordi no té problemes. Sí, ves la muntana aquí a la barana i tornem d'aquesta banda. No, sí, exacte. Així, val, sí. Que patiu? Anem col·locant. Joan Carles! Vingui! Vingui! Arrido. Voy. Què, esteu bé? Qui salta primer? Seguro que... Me ha cortado. No, que no sale feo. Aquí va el Marcel, l'amic Marcel. Enviarem aquella colla i si ve... Mira que la Eva és la senyora... Gato con guantes. Hola! I apretem.